13. Espai domèstic. A les Maleses trobem cases força complexes, amb espais de magatzem, cuina, treball, descans. Una mateixa habitació també podia servir per diverses activitats. La major part de les activitats domèstiques les desenvolupaven les dones, que s'encarregaven també dels infants i els ancians. A les cuines trobem molins i morters i s'ajudaven de ganivets de ferro i culleres d'os o de fusta per preparar els aliments. Es cuinava a la llar de foc amb olles de ceràmica a mà. Com a vaixella de taula usaven bols, gerres i plats. Els més rics disposaven de ceràmica importada i fins i tot de metall. Als hiverns usaven fibres vegetals i animals per poder fer roba, cordes o cistells. A la roba sobretot usaven llana, lli i possiblement cànem.